Sisplau, aviseu-me de la pressió que teniu allà a punta llança. Esta és la nostra zona de pràctiques i de vigilància. Venim així, normalment fem pràctiques d'una primera eixida en una primera intervenció de si que era un incendi forestal i fent la pràctica de tenguis de mànegues i també alguna d'autoprotecció per si acas també tindre soltura en aquest tipus de pràctiques. La revisió d'equips. Es posen en marxa les bombes, les maquinàries, es comprova que tot estigui en condicions, que no falli cap de bateria, els equips de comunicacions. I a continuació ja passen a la formació física, a preparar-se físicament. Després vindria la paratècnica i ja a l'inici de la vesprada, si no ha hagut cap d'emergència en el procés, s'ha començat la pràctica que s'ha previst. Sí, adelante para UBC cambio. Sí, hola, buenos días. Mira, es para comentarte, vamos a realizar una práctica al campo de tiro de Tenisa. En un momento te volvemos a llamar. S'aprofita el desplaçament al lloc on va fer-se la pràctica o depèn de l'alerta, en alerta 2 o 3, pues ja són marcades, ja no són rutes aleatòries, no són rutes específiques per a les alertes. Horario 5 desde aquí.